estic de guiri per la meva ciutat, aquí a Les Palmes, la ciutat on visc, a Gran Canària, i el que vull fer ara és fer una fotografia a la porta del Mercado del Puerto. Estic situat al Puerto, a la zona del que se'n diu el Puerto de Les Palmes a Gran Canària. Al meu darrere hi ha el mar, tenim el port, i el que faré ara és una exposició més enllà llarga, perquè utilitzaré un filtre de densitat neutra, posaré aquí, de 10 passos. Això farà que hagi de fer una exposició més enllà llarga, calculo ara mateix potser entre 10 i 15 segons. Faré una fotografia negra, això vol dir que, com que en blanc i negre, com que ja ho tinc pensat, normalment quan faig fotografia la faig en color sempre, amb un perfil de color, posem aquest lloc. Però també hi ha l'opció de fer-ho des de la càmera, posant en monocrom, en negre, en blanc i negre. Aleshores, bé, vull jugar una mica amb la que és l'entrada del mercat i fer doncs, que els cotxes i la gent que passi tinguin aquell efecte de fantasma, no? Per tant, aquí ja tinc posat l'anell, utilitzant els KF Concept, els filtres, i ara doncs posaré aquí el filtre i a veure què surt. Aquesta anella té un diàmetre de 77 mil·límetres, això vol dir que el puc fer servir en el meu objectiu gran angular, però bueno, si vull fer servir altres, per exemple el teleobjectiu o el 70-300, que té un diàmetre de 62, doncs tinc una anella que és adaptable per al teleobjectiu. Per tant, aquest sistema està molt bé. Es posa aquí l'anella corresponent, s'enrosca, i ara posaré el portafiltres. Ara acabo de posar el portafiltres, que es col·loca aquí, i per aquesta rodeta d'aquí és per ajustar i tancar. I amb això obro, i aquí puc introduir el filtre polaritzador. Després tancar. Ara no el faig servir, llavors ho tancaria una altra vegada, fa clic, i aquí davant tinc dos espais, dues rengletes per posar dos tipus de filtres. A vegades poso el filtre degradant de 3 passos per evitar que s'encremin les llums altes del sol i del cel, i aquí davant ara el que faré serà posar el filtre de densitat neutra de 10 passos. Som-hi! Aquí, com pots veure, ja tinc el filtre molt fosc, oi? De 10 passos. Això vol dir que bloca la llum, enganya la càmera, el sensor, en 10 passos de llum. Ara el posem aquí. El posem cap a baix, que tapi bé. I ara, doncs, bueno, anar fent proves, a veure, per al tema de l'exposició, més o menys, jo ja sé per experiència, per on poden anar els tiros, 10-15 segons pel moment del dia, però si no també puc utilitzar l'aplicació de Photopills i que dient, doncs, bueno, posant els paràmetres de la càmera, de l'objectiu i del filtre que tinc, de 10 passos, em dirà el temps d'exposició. Anem a comprovar el tema. Abans que vagi aquí davant i em col·loqui per fer la composició, potser us preguntareu, però tal com està el món de la fotografia, el tema de la digitalització, les càmeres, realment fa falta utilitzar filtres? Bé, sí i no. Jo he estat molts anys sense utilitzar-ne, però, bueno, a vegades sí que, sobretot el polaritzador, això sí, però, i quan fas, doncs, fotografia que vols fer que l'aigua sigui sedós, aquell efecte sedós, no?, per exemple, o d'altres coses, doncs sí que l'he fet servir. Però en aquest sistema mai l'havia fet servir. I, per exemple, el filtre degradant de 3 passos, doncs, quan fins ara no l'he tingut, doncs sempre l'he utilitzat de manera digital, utilitzant el Lightroom. Però soc de l'opinió que tot allò que puguis fer des de la càmera molt millor. I aquest sistema, doncs, a mi m'agrada. I potser també us preguntareu, però
el polaritzador o el filtre de 10 passos, crea vinyet, aquell efecte de X estrany, de les aberracions cromàtiques i totes aquelles coses. Amb això, amb aquest, passa? No. Per això ho tinc. Em vaig assegurar i vaig veure moltes proves d'aquests filtres i la veritat és que m'agrada molt perquè estan protegits per aquest plàstic, pots treure, pots canviar, no es ratllen i la veritat, després d'utilitzar-lo diverses vegades, us prometo que té una qualitat d'imatge molt bona, no tinc cap queixa i la veritat, no sé, això dels preus és relatiu, però considero que bastant bé de preu. I de fet, són bona gent, no em paga per fer aquest vídeo, però per exemple, la mateixa empresa és aquest trípode, se'm va trencar una peça d'aquí que no em funcionava, del trípode, d'aquesta part, de fet aquesta i una altra, i m'ho van enviar amb una rapidesa de 15 dies aproximadament des de la Xina i cap queixa. I res, bé, no m'enrotllo més, em vaig a situar allà i començo a posar el trípode, la càmera i a crear la composició i a veure què surt. Som-hi! Doncs ja ho tinc tot a punt, l'exposició em dona F11, 6 segons, histograma m'està dient que no cremo res o pràcticament res. Em sembla que farem baixar així, ens assegurem que no cremem res, ara 5 segons. Clar, també depèn del so que tinc aquí darrere meu i fem una primera prova. Per cert, estic utilitzant el Tokina 1116, quan ho tinc això, a veure... a 16 mil·límetres, la Canon 7D Mark II, posem el temporitzador a 2 segons, ho tinc en blanc i negre i apreto i en 2 segons fa la foto. Ara tardarà 5 segons i a veure què surt. I aquest és el resultat. Anem a comprovar-ho. Se m'ha cremat res, molt poquet, però com que soc una mica tiquis-miquis, he augmentat l'exposició, ara tinc a 4 segons, abans ho tenia a 5 segons, ara tinc 4 segons. Ara que passen cotxes, vaig a fer la foto i a veure si surten borrosos. Anem a veure... Efectivament, quan he fet la foto passaven aquí furgonetes i com pots veure no es veu rastre de cap furgoneta. Per tant, aquest tipus de fotografia va molt bé quan estàs en un lloc on hi ha molta gent que camina, en un museu, a fora al carrer, que hi ha turistes i vols evitar que surtin a la teva imatge. Trípode en mà i fas una llarga exposició, porta filtre i evitaràs que et surtin les persones per allà. Evidentment que si estan quietes sortiran a la fotografia. Vaig a fer alguna foto més i si n'hi ha alguna que estigui bé, aquí te la passo. Sobre fer fotos en aquest lloc, amb els cotxes, els vehicles que passen i tal, clar, has de tenir en compte també la velocitat que van els vehicles. Hi ha vehicles que passen més ràpids i això, o d'altres que passen més lents, i això també té el seu resultat, en funció de la seva velocitat i la que tu poses i tot això. És molt divertit, la veritat, val la pena passar-s'hi una estona fent aquest tipus d'exercicis de velocitat. I pel que veig, a mig segon de velocitat, les persones queden com un fantasma, val? I bé, com el que deia, en funció de la velocitat que un va posant, doncs els cotxes deixen una silueta o una altra.
Ara estic en un altre lloc i estic fent una altra coseta, igual que abans, però atenció, perquè, mireu, quin cel tan maco, ara he posat el polaritzador. Estic fent una foto, un picat bastant radical, però amb intenció, d'aquest edifici, emblemàtic d'aquí de la ciutat de Les Palmes, de Gran Canària. Però què passa? Hi ha una petita variant que juga al nostre favor, que utilitzant el filtre de densitat neutra de 10 passos, repetim, puc enfosquir la imatge. És a dir, puc utilitzar llargues exposicions al meu favor sense cremar la imatge. I com que hi ha una mica de vent, els núvols estan amb un moviment lent però suficient per crear drama a la imatge. I aquí tens la foto. He jugat en diferents obertures de diafragma, amb F11, F16, F18, F22. Cada vegada que el número és major, el diafragma es va tancant, per tant passa menys llum. Per tant, necessito una exposició cada vegada més llarga. Primerament, em sembla que eren 10 segons, amb 13, fins que he posat F22 i em donava un temps d'exposició, si no m'equivoco, de 15 segons. Amb això què vol dir? Que he anat captant el moviment dels núvols i qualsevol persona que passava per aquí no es veu a la foto. Si t'ha agradat aquest vídeo, si tens alguna pregunta, qualsevol comentari, me'l deixes aquí i a part, doncs, també em fas un like, que tot ajuda. Moltíssimes gràcies i espero que us hagi servit alguna cosa. Adeu! 再等5分钟，化妆下楼。 催也许没用，我有步骤。你的衬衫靠着微笑。